Hola malalts! Avui parlaré de la combinació d'imatges de banda estreta amb banda ampla, és a dir, d'hidrogen alfa amb lluminància R, G i B. Això ho faré amb Pixelmath i amb LRGB Combination. Per començar, us ensenyo aquesta imatge. És una imatge de la nebulosa d'Orió. Aquesta imatge no és meva, l'he agafat d'internet, del Facebook, del grup PixInsight for Beginners. És la imatge del repte d'abril. Aquesta és una imatge RGB, que ja he processat. Ja li he fet la combinació de canals, la calibració de color, l'estirat i li he posat algunes cosetes més. I ara ja la tinc així estirada. Per altra banda, ja tinc mig processades també la imatge de lluminància i d'hidrogen alfa. Aquestes tres imatges estan ja estirades, és a dir, en estat no lineal, i he procurat que tinguin un histograma similar. Si mirem, poso aquí la imatge d'hidrogen alfa, mireu l'histograma. La lluminància i els tres canals que també tenen historial similar. Si veieu, la R, la G i la B. De cara a poder fer el combinat de canals és important això, que siguin similars les tres imatges. Si voleu fer una etapa lineal es pot fer, utilitzant el linear fit o fent els ajustos manualment a l'histograma. Però és important que tinguin el mateix nivell de brillantor totes les imatges que volem combinar. Amago això i ens quedem només amb hidrogen alfa i lluminància. Començarem amb algunes funcions fàcils en Pixelmath. La manera més fàcil de combinar dues imatges, evidentment, és sumar-les. Lluminància més hidrogen alfa. A veure com queda. Queda així, que no està malament. Aquí tenim un punt mig entre les dues imatges. Minimitzo i la guardo aquí. Ara anem amb linear burn. És gairebé el mateix. Lluminància més hidrogen alfa menys 1. Anem ja a complicar una miqueta més. Una funció màxima. Ens agafa per cada píxel la imatge que tingui el valor més alt. Si aquí és més alt el valor d'hidrogen alfa que el de la lluminància, doncs agafarà el valor d'hidrogen alfa. A veure què fa. I queda així. Aquí he fet una mostra d'unes quantes fórmules que he anat recollint d'internet i llibres i així. Aquí una funció mínima. El mateix, però ara agafarà el píxel de menys valor de les dues imatges. Evidentment no cal aplicar totes aquestes funcions. Aquí les tinc perquè les veieu i us quedeu amb algunes. Jo el que faig, n'aplico 3 o 4 i trio la que més m'agrada. Multiplicar hidrogen alfa per L. I ens queda així. Proporcional. És com la suma que hem vist, però l'hem complicat una miqueta. Si us hi fixeu, és la lluminància més l'hidrogen alfa, però cada una de les imatges els multiplico un factor Q a la L i un factor 1 menys Q a l'hidrogen alfa. La Q, en aquest cas, la tinc establerta en 0,3, que aquí implicaria 0,3 per la lluminància més 0,7 per l'hidrogen alfa. Evidentment, aquest factor Q el podem anar modificant i adaptant al que ens interessi en cada moment. Factor 0,3 o 0,4 és el que faig servir habitualment. I queda així. Ara ho compliquem una miqueta més. És el mateix, la proporcional, però cadascuna de les imatges l'elevo a la inversa de la pròpia imatge. O sigui, el factor Q per la imatge L elevada a la inversa de L, més 1 menys Q per hidrogen elevat a la inversa d'hidrogen alfa. Aquí ja estem guanyant molt el que són les estructures fines de fons.
En el fons, el que fa aquesta funció és aplicar una exponential transformation a cada imatge i després la suma amb un factor. L'escreen és la inversa de la lluminància multiplicada per la inversa de l'hidrogen alfa. Aquesta és la que en principi fa servir el Photoshop per combinar canals. I queda així. Soft Light. Aquí ja impliquem condicionals. Si la imatge hidrogen alfa és més gran que 0,5, aplica la inversa de la lluminància per la inversa de la hidrogen alfa menys 0,5. Si no, la lluminància per hidrogen alfa més 0,5. Veieu que hi ha fórmules que són rebuscades i complicades. I alguna fórmula l'he eliminat perquè era excessivament complexa i a mi no m'ha donat mai bons resultats. Per tant, només deixo les senzilles i les que per mi són interessants de fer servir. Overlay. És semblant, també són condicionals, però en aquest cas la imatge que controla és la lluminància, no l'hidrogen alfa. I queda així. Ara estic fent servir les combinacions d'hidrogen alfa i lluminància, però també podem fer el mateix amb l'hidrogen alfa i el vermell. Aquí una millora de contrast. La lluminància que suma a l'hidrogen alfa menys la mitjana de l'hidrogen alfa multiplicat per la inversa de la lluminància. Doncs queda així. Que altre cop és d'aquestes que mostra molta estructura fina. Aquestes imatges així ens poden anar molt bé per aplicar com a lluminància, però no tant per aplicar com a vermell. I una altra millora de contrast. La lluminància més l'hidrogen alfa menys la mitjana de l'hidrogen alfa per la F. Abans multiplicàvem per una inversa de la lluminància i ara per un factor F, que podem controlar aquí. En aquest cas el tinc posat a 0,5, però també el podríem anar modificant. Bé, i ens queda així. Per mi, per la lluminància, les més interessants serien aquesta, l'altra millora de contrast, la proporcional exponencial, la proporcional i l'escreen, si de cas. Jo triaria entre aquestes. Perquè veiem exemple de combinat amb el vermell. Aquí tenim el canal vermell, que l'únic que he fet ha estat extreure els canals d'aquesta imatge. Doncs podem aplicar-li qualsevol de les fórmules. Millora de contrastos, per exemple. Ja tinc preparada la fórmula de vermell i hidrogen alfa i ho aplico. I podríem tenir aquesta imatge com a vermell. Vaig a preparar totes les imatges i seguim. Anem a mirar ara el procés LRGB Combination. Aquí el tinc amb els paràmetres per defecte. Posem aquí. Aquí tinc la imatge color i la primera cosa que faríem habitualment per provar seria posar la lluminància, desactivar tots els paràmetres i llançar-ho. I així seria una imatge LRGB. El que passa que també ens pot interessar, si tiro enrere, l'eina LRGB ens permet fer altres coses. Una de les quals, baixar el pes del canal de lluminància, pujar-lo, pujar o baixar la saturació. Penseu que va a l'inversa, o sigui el 0,5 és no fa res, i com més avall, més potencia el color. Anem a posar 0,35. 0,35.
la lluminància, baixarem una miqueta el pes de la lluminància i a veure com queda així. Veieu que es nota més la saturació del color? Una altra cosa que podem fer, per exemple, si desfaig, és en comptes de la lluminància posar l'hidrogen alfa. A veure com queda. Veieu que ara és més extremat, les estrelles són molt més petites perquè l'hidrogen alfa té les estrelles més petites. Bueno, pot ser una bona imatge. Si tiro enrere, faig això. Una altra cosa que ens permet a l'LRGB Combination és la reducció de soroll a la crominància, que també és interessant. Posem els valors per defecte. I aquí el que sí que aplicaré ja és... A veure un moment, que minimitzo aquesta. Activo tots els canals i ja els posaré els que teníeu. Doncs en el B posarem el B, en el G posarem el G, en l'hidrogen alfa provarem contrast 2 i quin posarem? El màxim. A l'R posarem l'RA max que hem creat abans. I ara amb tots aquests valors, com queda? Molt bé, ens queda així. Aquí tenim una imatge que hem creat a partir de les combinacions de canals que hem fet. Hem utilitzat la millora del contrast 2 per combinant la lluminància i l'hidrogen alfa i la funció màxima en la combinació del vermell i de l'hidrogen alfa. Aleshores, jo aquí tinc ja preparades algunes imatges que he fet servir amb aquesta mateixa configuració de l'LRGB, però combinant diferents de les imatges que hem preparat abans. I com podeu veure, algunes de les combinacions són una mica perilloses. Aquí he utilitzat l'escreen per la lluminància i la multiplicació pel vermell. Evidentment la multiplicació ens fa que el vermell sigui molt petit, per tant tenim una dominància dels altres colors. Una altra cosa que ens pot passar és aquí. Aquí no he apuntat què era això, però bé, aquí deu haver passat al revés. Hi ha molta dominància del vermell i en canvi poca lluminància. Probablement ho hagi fet al revés, l'escreen pel vermell i el multiply per la lluminància. Aquí he utilitzat l'escreen pels dos canals, també ens queden uns colors curiosos. Això és perquè ens estem passant amb el vermell, posant l'hidrogen alfa en el vermell, que és el mateix que ens passa aquí. Aquesta és una imatge en la que he utilitzat l'hidrogen alfa com la que he fet abans, l'hidrogen alfa com a lluminància i el vermell com a vermell. Les altres combinacions que ja estan més bé, considero jo que estan més bé, vaja, són com aquestes. La millora de contrast 2 a la lluminància i la millora de contrast 2 a la lluminància, la millora de contrast 2 a la lluminància i el proporcional a la lluminància. Aquí sobretot el que podem veure, per exemple, és el canvi de color de les estrelles. Aquí són més blavoses que aquí, la nebulosa aquí és un pèl més vermella. Aquí, com que he posat la funció màxima en el vermell, les estrelles seran amb el color més natural en principi. Això és una altra de les coses que podem tenir present, que el millor per les estrelles no té per què ser el millor per la nebulosa. Potser ens interessa fer dues combinacions i després passar les estrelles d'una banda a l'altra. Veieu, aquí hi ha diverses combinacions que he anat fent. La proporcional per la lluminància i el màxim pel vermell.
i aquesta, que és la màxima per la lluminància, el linear burn pel vermell. No sé, aquí hi ha moltes opcions per anar provant i per anar treballant. Espero que us hi pugueu entretenir.